Júlia, som a la platja, que no vens? Estic votant. Per què? Però si no serveix de res. Com que no? Jo voto per... per ells, que no podrien pagar el seu pis si no s'hagués aprovat el salari mínim o la llei de l'habitatge. Amb els vots a favor d'Esquerra. Per l'àvia, que sense la reforma de les pensions no podria arribar a final de mes. Perquè si no fos per ells, els presos encara serien a la presó. Perquè el no a tot no serveix de res. Perquè, si no, qui ens protegirà? Els que sempre prometen i mai compleixen. Perquè m'estimo la meva llengua i m'estimo la meva escola. I no penso fer ni un pas enrere en els drets de les dones. Perquè quan es tracta de les coses importants, sempre sóc aquí. Que ara cal protegir tot allò que som i tot el que volem ser. I tu, què faràs? Et quedaràs a casa o defensaràs Catalunya? Defensa Catalunya.